Thank you.
Bé, ja sabem tots que som un gran assessor Raval, Vila-real, i precisament avui, tal dia com avui, dia 1 de maig, fa 27 anys es presentava per primera vegada en Vila-real, en el grup, i per tant estem d'aniversari. La nostra associació es dedica des d'aleshores a fer un treball d'estudi sobre la música i el ball tradicional valencià i a presentar-lo en espectacles folclòrics, que és en xerrades d'aspectes diversos de la nostra cultura, mostres comunitària, jornades d'estudi, trobades, restauració de costums, com va anar a l'Espertada de l'Aurora, o el ball de la plaça de Vila-real, publicacions sobre la nostra música tradicional en format paper com en àudio, i les darreres aportacions van estar en el Llars del Bolcaire, l'any 2003, els cants de la Mare de Déu de Gràcia, recollint la música tradicional que es dedica a la festa d'aquesta Mare de Déu, la Vila-real, la patrona, en 2006, Nadal de la Plana, 2009, i Cants del Camp, també, en 2009, en col·laboració amb l'Institut Etnogràfic Municipal de Castelló. Darrerament, en part, hem presentat també aquest treball que avui us presentem a Sant Mateu, que ja vam veure també l'espectacle que vam fer al voltant d'aquest treball. El nostre grup treballa de manera sistemàtica en aquestes mostres de folclore de les comarques del Nord Valencià, procurant presentar els materials de la manera alteració possible, tal com se'ns han transmès. Aquesta tasca pren continuïtat amb el nostre treball que pretén ser una xicoteta mostra de la música tradicional valenciana, en concret del Baix Maestrat. L'emplaçament d'aquesta comarca, com allà un pas cap a Catalunya i també cap a Aragó, propicien que parlem d'una terra de cruïlla, on alguns fenòmens folclòrics comencen a difuminar-se, mentre que d'altres comencen a prendre forma. Moltes de les músiques de música i dansa recollides a la zona, així com altres manifestacions de la cultura tradicional, mantenen relacions estretes amb les comarques veïnes, malgrat les divisions administratives i polítiques. El fet que aquesta comarca estigui inclosa al bisbat de Tortosa ajuda també a mantenir i a servir de nexe entre els pobles dels costats del Sena. El perquè del treball. L'interès per les nostres mostres folklòriques i també la relació de contacte amb algunes persones ens ha facilitat que els darrers anys descobrirem un conjunt de músiques, danses i rituals que ens semblaven dignes de ser estudiades i valorades. Des dels principis del nostre grup havíem ballat i cantat peces de la comarca, ja que formen part dels balls més populars en el repertori dels grups folklòrics, la Popillada i el Ball de la Càmera de Vinaròs o el Fandango de Ball de Sant Mateu. Són balls molt coneguts, molt apreciats pel públic i amb raó van guanyar en el seu moment concursos de sessió femenina. Amb l'evolució del grup ens van demanar preocupar per altres aspectes de la nostra cultura tradicional i en aquesta tasca van començar a visitar arxius diversos on vam trobar una gran quantitat de reculls dels pobles del Maestrat. Així es va trobar a Barcelona amb els arxius de l'Obra del Naixement Popular de Catalunya de l'any 1927 i els de les missions de recerca folclòrica de Catalunya que entre els anys 47 i 51 i a València l'arxiu de la Fonoteca de Materials de la Generalitat de València. Tots ells guardaven mostres molt interessants del folclore de l'any. A banda del treball d'arxiu, vam visitar ocasionalment els pobles per veure algunes de les festes que continuen celebrant-se on, a més de gaudir de les tradicions, van conèixer algunes persones que ens van aportar dades molt interessants per interpretar-les i apreciar-les millor. Aquest contacte es va accentuar els darrers temps i vam tindre ocasió de trobar a Maricini, que dins d'un pitxel de Dinarròs, a Vicentica i Carmen de Càlix, a Pilar i a Mica de Sant Mateu, Filomena i Lourdes de Traiguera, Filo de Benicarló i de manera especial Pere Gumbau de Càlix, que a banda de la missió de transmissió ha començat a formar part del nostre grup, el que va ser sense. Tot això va desenfocar en principi en l'espectacle que presentàvem ara, fa un any, i finalment en el disc compacte que ara presentem. Començarem per les músiques del Cine Sant Mateu, capital de la comarca, de la qual hem registrat jotes, seguidilles, fandango, ball pla, i una cançó romancejada i també una cançó de Nadal. Començarem cantant una cançó de Plegar Olives que fa referència a persones de Sant Mateu i potser us recordarà a molts de vostès una part de la vida del seu poble. També sentirem el fandango que hem registrat una versió preciosa que Pilar la Gràcia ens va proporcionar en una cinta de casset enregistrada al mateix temps fa molts anys, interpretada per la rondalla del Tio Colau. Forma part d'un conjunt de
estil proper als que les comarques veïnes apareixin lligats a la Jota, però que mantenen amb ells una sèrie de diferències notables. S'interpreten separats de la Jota, s'acompanyen amb dos acords com a tres, que s'acompanyen els altres amb resta i el mode menor. La cançó del Gitano, que també interpretarem, és una mostra de la relació de la comarca amb terres germanes. És un tema molt estès per tot Catalunya i arriba a Caps del Maestrat. Interpretarem també unes seguidines corregudes i una altra. Començarem per la Jota de la rondalla del Tío Colau. Me diuen que començaran per les plegadores.
continuarem amb unes seguidilles també recollides aquí a Sant Mateu. Seguirem amb el fandango en la versió que vam trobar de la rondalla del Diagonal. Thank you.
Y la nueva gracia también es la transmitre a esta canción del Gitano, que como había dicho, está molestando también por el Cataluña. A Mari Carmen. En copa de plata.
bé, tot i que avui no les cantarem, també podem trobar el disc un seguit d'algunes cançons de treball de Salvadella en concret i Càrrec de Carolines també de Txec. Ara cantarem cançons de Nadal, tot i que la calor que fa no pareix que tinga molt a compte, no voldríem deixar passar l'ocasió sense interpretar-les per a vostès. Farem una cançó de Lloguer recollida a la Tia Càlids i també una cançó de Nadal recollida a si mateix a Sant Mateu. Començarem per la de Càlids i després la de Sant Mateu. Mom!
escoltar, va poder aprendre les peces del folclore local de Picarló, entre elles el ball del Carme del Carme, una mena de suïts de ballets senzills que recorden els infantils o els populets afrancesats propis del barri Saló. S'interpreta a les festes del carrer i a les festes de la Marena del Carme i actualment a Prontalla, tot i que va poder saber que antigament es feia amb una secció de vent. Per això l'hem registrat amb la mescla de Prontalla i vent. Les albades que interpretarem ara són les que van escriure Ricardo Olmos, recollides al Dio per aire de Ricardo. Corresponen al tipus d'albades que es canten a molts pobles del Maestrat i són les que en l'actualitat es tracta de reproduir al poble. Albades de Ricardo. Thank you.
Muchas gracias.